Jo sempre deia que mai no treballaria en un centre de bola. Si no ho has vist, és impossible que te'n facis una idea. És tota una població trencada que ja no rep atenció mèdica. Atenem els que estan més malalts, però n'hi ha moltíssims més a casa. Els que es troben en un estadi més avançat de la malaltia no estan sols. Nosaltres som aquí amb ells. Som l'única esperança que tenen de tirar endavant. Continuem amb les portes obertes. No marxarem. Ens quedem amb ells. Envia Stop a Bola al 28033. Metges sense fronteres.